fa pas malament, va... Mana? Que no fa pas malament, l'Eduard. La màquina va bé. Sí? Estic gravant aquell que va... Vaig treballar un moment, encara hi ha vídeo de gravar una mica. No. Perquè sortir d'allà, de seguida, només pot dir un moment. No, Perquè surtis de la Vallosa, gravar amb Milio. jo com vols que hi vaig, jo... Per fer 4 passos de 6 i prou. No, Va vine al matí. Millor prou per Sí, home, però jo no sé gaire com va això, No, no es pot fer res més que anar aguantant aquí. Anar mirant aquí. No m'anava anar aguantant. Deixo Mira aquesta sagrada. Deixo a terra, Milio. Dolors, deixo aquí davant, que aquí no marxi ningú. Un moment, home, ja te les... Si no fa res, aguanta'm les càmeres. Doncs vinga, va. Ja està, jo només un rato perquè em poguessis agafar i ja està. Merci, Ai, les càmeres. Això em vaig pagar de posar bé. És una meravella, això, És estupendo. Estupendo. Serveis de màquina, serveis de gravadora... De tot, de tot. Aquí ara tot el que se'n premi i tot aquí dins. Ja tenim aquest nen de Costa Rica, Sí. que no havia ballat mai. I Sant Joan se n'anava i no havia anat. Ahir que va ser maco va ser el pavelló, I vaig pillar jo. Però bueno. Aquell espectacle que van fer era Diu fabulós. que era preciós. Que era preciós.